La fundació de la primera església de Santa Maria es deu al rei Alfons III d'Aragó, qui la feu aixecar dins lo castell e vila de Maó. Aquesta església degué ser construïda durant el segle XIV, segons el document de Jaume II anomenat el Pariatge. D'aquesta antiga església no en sabem gaire cosa. L'única cosa és que no era de grans dimensions i que a començaments del segle XVIII amenaçava ruïna. El 12 d'agost de 1748 es posà la primera pedra de l'actual església. El dissabte de Nadal de 1772, el nou temple fou beneït solemnement. Regia la parròquia el rector mossèn Josep Panedes. El desembre de 1795 prengué possessió de la parròquia un capellà mallorquí que era natural de Bunyola, mossèn Gabriel Alanyà i Estarelles, que dedica totes les seves energies a claure les obres del temple, que culminarien amb el retaule de la capella major i finalment en l'orgue. La tasca del doctor Alanyà com a pastor i com a home d'empresa i de govern deixaren profunda empremta entre el seu poble. Així, com a pastor, destacà pel zel pastoral i l'atenció als pobres. Encara no havia acabat les obres del temple quan es posà a treballar amb entusiasme en l'execució del seu nou projecte, construir un gran orgue pel temple. El doctor Alanyà contractà el 1806 els organers Joan Quiburs de Suïssa i Francesc Oter, alemany, per a la construcció d'un nou orgue. Essent signat el contracte davant notari el dia 2 de juny d'aquell mateix any. L'any venidor morí Francesc Oter i el seu soci finalitzà l'obra, aleshores just començada. Com a conseqüència de la situació política de l'època, l'orgue no va ser instal·lat fins al 1809. Inicià la tasca d'instal·lació a Maó, mentre els maonesos Pere Antoni Femenies i Sebastià Lledó construïen la caixa exterior i l'escultor Francesc Miquel Comas esculpia les estàtues i ornaments que l'havien de decorar. L'orgue s'inaugurà oficialment el dia 30 de setembre de 1810. Al sonar en la memorable ocasió de la inauguració el gran músic i organista, el senyor Jaume Alaquer. L'instrument consta de 4 teclats, 3 manuals i un pedaler. Els teclats manuals disposen de 51 tecles mòbils i el pedaler de 30 teclons. 12 solament hi eren en el seu origen. Les tecles corresponents als tons naturals són de banús i les dels semitons d'os. L'orgue es troba en perfecte estat de conservació i és un estimable testimoni de l'orgue anomenat de transició i pot ser definit com l'instrument europeu ideal. El monumental instrument ocupa el fons de l'església, de part damunt de la porta major. L'orgue principal s'enlaira sobre un sòcol de molta altura i es divideix en 3 cossos. El central, més elevat, de 15 metres d'alt i una amplària de 8 metres. Davant el sòcol, enmig del qual es troben mig enfonsats els teclats, destaca la caixa de l'orgue de la cadireta, que es perllonga amb 2 costats amb una artística balustrada, en el centre de la qual destaca la xifra 1810, any de la inauguració.
Unes belles columnes d'or de corinti rematades amb escultures d'àngels adornen la cadireta. Dalt de tot, sobre un gran pedestal, s'alça la impressionant escultura del Sant Rei David de 2,80 metres, sostenint arpa a la mà dreta. Les torres coronen en dues escultures d'àngels alats. Tot el conjunt fa un dels orgues més importants d'Europa per la seva bellesa escultural i musical, que ens permet gaudir d'uns sons musicals en tots els concerts que s'hi realitzen i en l'acompanyament musical de tota la litúrgia del Temple de Santa Maria de Maó.